El Musafes ha celebrat un dels actes més multitudinaris de les festes, l'ofrena de flors a la Santíssima Creu. Al Parc Central es concentraven els membres de les distintes entitats i associacions de la localitat per participar d'ella. Des del Parc Central parteix l'itinerari de l'ofrena, que recorre els carrers del municipi baix l'expectació i devoció de Sant Musafenys. L'ofrena conclou a la plaça Major i, junt a l'església de Sant Bartomeu Apòstol, s'habilita un escenari on entreguen les flors a la patrona. En aquesta ofrena participen les associacions del municipi, la reina i les seues dames. A més, enguany, coincidint amb el 50 aniversari, han eixit al carrer per fer la seva ofrena les 50 reines de les festes que han ostentat aquest títol al Musafes. Tampoc falten a la cita els clavaris i clavarieses del corresponent any, així com els fallers i falleres de la ciutat, sent la corporació presidida per l'alcalde qui tanca la desfilada. Bé, l'ofrena d'avui, dia 12, pues, és un acte prou important, commemoratiu, en honor a la Santíssima Creu, i res, donar les gràcies a totes les entitats que podeu comprovar que són moltíssimes. Les associacions que tenim un teixit de més de 100 així en el Musafes, tant culturals, esportives, cíviques, socials, pues, avui fan un altre exercici de participació i damunt tenen un dia més important que altres. Sí que volia donar també les gràcies a l'organització perquè és algo que sempre és prou secundari, però sense l'equip de festes, l'equip de peons i tota la instal·lació que fem, pues seria impossible poder fer un acte com el d'avui. Bé, volia aprofitar també per a valorar el que és la constitució del nou concert cultural, en el qual totes les entitats que participin, pues mira, una de les clàusules també punts a tractar era la participació en festes del poble i cada any aconseguim que sigui més nombrosa. Per tant, un dia com avui, que necessitem tant de color i tanta participació, pues estem satisfeits de que hagi quedat tal i com estem apreciant ara mateixa. El colorit marca, sense dubte, aquest acte, que amb el pas dels anys s'ha convertit en una tradició. El pròxim dissabte, 16 de juliol, la població viurà la festa dedicada a la patrona, la Santíssima Creu.